Benvinguts al Centre d'Estudis López Vicuña. A continuació, els oferim un breu tutorial del procés de preinscripció a cicles formatius de grau superior pel curs 2020-2021. Per avançar, també poden fer clic amb el ratolí. El procés de preinscripció s'ha de tenir en compte 4 coses importants. Primer, calendari, és a dir, quan s'ha de presentar. Segon, el formulari, és a dir, els impresos que s'han d'emplenar. Tercer, documentació que s'ha d'adjuntar si és el cas. Quart, a on s'ha de presentar. Dins el calendari hi ha 6 fases a tenir en compte. Primer, presentació de sol·licituds. Segon, publicació de llistat sol·licituds en barem provisional. Tercer, període de reclamacions. Quart, publicació de llistats en barem definitiu. Cinquè, publicació de llistats d'admesos i de llista d'espera. I finalment, sisè, període de matrícula. Com es fa el formulari? Telemàticament. Això vol dir que no s'acceptaran sol·licituds presentades únicament en paper. El formulari, quan estigui disponible, es trobarà al web del Departament d'Educació i al web del centre. La sol·licitud podrà ser electrònica o en suport informàtic. En el cas de l'electrònica, no cal presentar cap còpia al centre escollit. En canvi, en el cas de suport informàtic, cal imprimir-la i portar-la al centre escollit en primera opció. Qui la pot demanar? El tutor o tutora legal, l'alumne major d'edat o bé l'alumne que fa els 18 anys durant aquest any. Qui haurà de presentar la sol·licitud electrònica? Els que disposin d'un sistema d'identificació electrònica, és a dir, l'IDCAT mòbil, DNI electrònic o certificat digital. I a més, aquells que també disposin de l'identificador de l'alumne, anomenat IDALU o RALC, que seran aquells alumnes escolaritzats a Catalunya des del curs 2015-2016. Qui haurà de presentar la sol·licitud en suport informàtic? Els alumnes que no disposin d'un sistema d'identificació electrònica, els alumnes de fora de Catalunya i pendents d'homologació i els alumnes escolaritzats a Catalunya abans del curs 2015-2016. Què és l'IDCAT mòbil? És un mecanisme d'identificació i signatura electrònica basat en una contrasenya d'un sol ús al mòbil. Es pot utilitzar per identificar-se en la majoria de tràmits amb les administracions catalanes i des de qualsevol dispositiu sense necessitat d'instal·lar cap programa o aplicació. Per obtenir l'IDCAT mòbil s'ha d'accedir al web idcatmobil.seu.cat. Per donar-se d'alta sense tenir cap certificat digital, només es necessiten 3 coses: el DNI o targeta d'identitat d'estranger, la targeta sanitària individual i el telèfon mòbil. Una vegada s'ha accedit al formulari de l'IDCAT mòbil, s'han d'omplir els camps sol·licitats. Tenint en compte que el codi de barres de la targeta sanitària individual del CatSalut està identificada a la part del darrere. Continueu emplenant les dades que us demanen fins a arribar a la pantalla final. Una vegada ja disposeu de l'IDCAT mòbil, us podreu identificar davant de les administracions públiques catalanes escollint l'opció IDCAT mòbil. Per identificar-se només caldrà introduir el document identificador i mòbil associat al vostre nou IDCAT mòbil, esperar rebre un SMS amb un codi i, per últim, introduir i validar el codi rebut. El formulari consta de 7 apartats. Apartat número 1. Dades de l'alumne. S'ha d'omplir els camps que hi consten. Remarquem 3 qüestions importants. Primer, si no se sap l'identificador de l'alumne del registre d'alumnes, anomenat RALC o IDALU, s'ha de sol·licitar a l'escola on s'està cursant estudis. Recordeu que el tindrà aquell alumnat que hagi cursat estudis a Catalunya des del 2015-2016. Segon, cal indicar quin tutor o tutora consultarà els resultats de la preinscripció a internet, tenint en compte que només podeu marcar-ne un. Si no n'especifiqueu cap, es considera que és el primer tutor o tutora especificat. I tercer, es prega escriure de forma clara el telèfon i l'adreça electrònica per tal de poder rebre informació sobre la preinscripció sense cap problema. Apartat número 2. Dades escolars de l'alumne.
Apartat número 3. Places sol·licitades. Recorda que només es pot presentar una sol·licitud de preinscripció per persona. En aquest apartat es poden indicar fins a 10 peticions d'admissió en diversos centres, cicles i torns, sempre ordenades per ordre de preferència. Atenció! La presentació de més d'una sol·licitud comporta la invalidació dels drets de prioritat que puguin correspondre. Apartat número 4. Dades per a l'accés. Apartat número 5. Criteris al·legats. En aquest apartat s'especificaran tots els criteris que hagis al·legat, tant siguin generals com específics. Més endavant explicarem quina documentació heu d'aportar per justificar cada criteri. Apartat número 6. Criteris pendents de comprovació. En aquest apartat, en el termini màxim de 24 hores, et diran si has de presentar documentació al centre o no cal. Possiblement, aquesta documentació es podrà trametre per correu electrònic i no caldrà anar al centre. Apartat número 7. Informació de protecció de dades. Per finalitzar el tràmit de sol·licitud de preinscripció, s'ha de confirmar que has llegit la informació sobre la protecció de dades. La documentació que cal presentar en el cas que no s'hagi pogut validar en el moment de fer la sol·licitud, tant electrònica com en suport informàtic, consisteix en original i fotocòpia del DNI, NIE o passaport de l'alumne i, si aquest és menor d'edat, original i fotocòpia del llibre de família o altres documents relatius a l'afiliació, juntament amb l'original i fotocòpia del DNI de la persona sol·licitant, és a dir, pare, mare o tutor, tutora. Aquesta documentació es podrà fer arribar al centre per correu electrònic. Documentació acreditativa. És la certificació de la qualificació mitjana dels estudis, del curs que permet l'accés o la qualificació de la prova d'accés. Els alumnes escolaritzats a Catalunya a partir del curs 2016-2017 amb el títol de batxillerat o el de tècnic de formació professional no han de presentar cap certificat. S'obtindrà directament de la base de dades del Departament d'Educació. Només si no es mostra la llista de barem provisional, en aquest cas s'ha de presentar el certificat dins el període de reclamacions. Els alumnes pendents d'avaluació extraordinària han de presentar el certificat de la qualificació abans de finalitzar el període de reclamacions. Els tècnics de formació professional que vulguin al·legar prioritat per haver cursat una formació relacionada amb l'accés als cicles de grau superior, anomenat CPIS o CAS, han de presentar el certificat de superació de la formació. Homologació d'estudis. Els alumnes que al·leguen un estudi estranger homologat a Catalunya des de l'any 2016 no cal que presentin cap document, només si no es mostra a la llista de barem provisional. La resta sí han de presentar la credencial d'homologació amb la qualificació. Si no hi consta, es considera que és un 5. Condició d'esportista d'alt nivell. Per tenir dret a la reserva de plaça, cal presentar, juntament amb la documentació per a la preinscripció, la documentació acreditativa que estableix la normativa. Prova d'accés. Si la prova d'accés s'ha superat en convocatòries de la Generalitat de Catalunya a partir de l'any 2011, no cal presentar certificat, només si no es mostra a la llista de barem provisional. Les persones que han superat la prova d'accés a la universitat per a majors de 25 anys, l'any actual, han de presentar una còpia impresa de la consulta telemàtica dels resultats i en el moment de la matrícula cal presentar al centre el certificat de superació de la prova. Les persones exemptes a la prova d'accés per haver superat les proves d'accés a la universitat per a majors de 40 o 45 anys han de presentar el certificat de superació d'aquesta prova. Criteris de prioritat. Les sol·licituds s'ordenen segons les diferents vies d'accés i dins de cada via segons la qualificació mitjana dels estudis, curs o prova d'accés. És a dir, hi haurà 3 vies. La via de batxillerat o estudi equivalents que suposa el 60% de les places. Dins d'aquesta via tenen prioritat els alumnes que han cursat les modalitats de batxillerat prioritàries per al cicle corresponent.
la via de prova d'accés o abstenció, curs específic d'accés o altres titulacions que permeten l'accés amb el 20% de les places i la via de títol de tècnic de formació professional amb el 20% restant. Prioritats dins la via de títol de tècnic de formació professional. En primer lloc estaran alumnes que han cursat l'opció prioritària CEPIS o CAS i venen de la mateixa família professional. En segon lloc, alumnes que han cursat l'opció prioritària CEPIS o CAS i venen d'una altra família professional. En tercer lloc, alumnes que no han cursat l'opció prioritària CEPIS o CAS i venen de la mateixa família professional. En quart lloc, alumnes que no han cursat l'opció prioritària CEPIS o CAS i no venen de la mateixa família professional. En cinquè lloc, alumnes que han superat la formació de la prova d'accés o el curs de preparació per a les proves d'accés. En sisè lloc, alumnes en títol de tècnic de grau mitjà que procedeixen d'una família professional afí. I en setè lloc, alumnes en títol de tècnic de grau mitjà que procedeixen d'una família professional no afí. Com es gestiona l'admissió dels alumnes amb necessitats educatives específiques? A efectes de l'admissió es distingeixen tres tipus. Les necessitats educatives especials vinculades a discapacitats intel·lectuals, auditives, visuals o motrius, trastorns de l'espectre autista o trastorns greus de conducta, trastorn mental greu o malalties generatives greus. Les necessitats educatives derivades de situacions socioeconòmiques o socioculturals desfavorides i les necessitats educatives específiques derivades de la incorporació tardana al sistema educatiu. En tots els centres es reserven 2 places per a aquests alumnes. És molt recomanable consultar l'equip d'assessorament psicopedagògic de la zona, anomenat EAP, o bé la Comissió de Garanties d'Admissió. Si es vol optar a una plaça reservada, cal indicar-ho en la sol·licitud de preinscripció. A on es presenta? Si has fet la sol·licitud electrònica, no s'ha de presentar cap còpia al centre demanat en primera opció. Pel que fa a la documentació acreditativa de criteris de prioritat, només cal presentar-la si no ho valida el departament. Si has fet la sol·licitud en suport informàtic, cal presentar el resguard de la sol·licitud enviada per internet al centre demanat en primera opció, juntament amb la documentació identificativa i la referent als criteris de prioritat. Com ja hem comentat, possiblement es podrà trametre per correu electrònic i no caldrà anar al centre. Molt important, totes aquelles persones que tinguin dificultat per realitzar el tràmit telemàtic des de casa poden contactar amb el centre i nosaltres us oferirem la nostra ajuda. Consulteu les dades de contacte a la darrera pàgina d'aquesta presentació. Vols més informació? Si t'has quedat amb dubtes, ens pots escriure als següents correus electrònics: direcció@lopezvicu.info o secretaria@lopezvicu.info. Moltes gràcies i fins aviat.